com a averany d'un temps afranquit d'extinció. La roda de la sínia fa de compàs d'espera en la guerra dels mons. Sembla tenir la clau que els faci fer bondat per sobreviure junts. I malgrat la dissort, a l'inrevés del somni, la lluna besa els prats en nom del cel i els arbres, inclinant l'horitzó.